La Federació del PSC de les Terres de l'Ebre ha demanat al govern català que suspengui de manera immediata les transferències d'aigua en vaixell a Barcelona si continuen augmentant les reserves de les conques de l'àrea Ter-Llobregat. Els socialistes ebrencs, però, han reiterat el seu suport al govern en les mesures adoptades en la gestió de la sequera i han afirmat que s'ha de construir la canonada que permetrà la interconnexió de xarxes perquè és una assegurança davant una situació d'excepcionalitat abans de la posada en marxa de la desaladora del Prat de Llobregat. Les darreres pluges han aportat un alè d'esperança, diria jo, i no només figurat, sinó real, amb aquest augment de les reserves hídriques als embassaments, i per tant és el govern qui ha d'establir en quin moment hi ha les reserves suficients, però en el moment en què siguin suficients, i pensem que això ja està pràcticament al punt, s'haurien de suspendre l'aportació d'aigua de l'Ebre per vaixell. Això no obstant, el govern ha d'estar preparat i ha de mantenir les infraestructures necessàries perquè si es produeix l'excepcionalitat i la sequera continués, anem a entrar a l'estiu, evidentment, si calgués renovar l'aportació en un altre moment, que es faci. La canonada, nosaltres pensem que s'haurà de construir, és una decisió que ha pres el govern de l'Estat i el govern de la Generalitat, que es deriva del Real Decret que va validar el Congrés dels Diputats i és una infraestructura que és una assegurança per si hi ha una situació d'excepcionalitat abans que entren en marxa les desaladores. Per tant, pensem que s'ha de construir. Una altra cosa és transferir aigua. Sí, i les reserves són suficients, no s'ha de transferir ni un litre. El president de la Federació del PSC a l'Ebre, Joan Sabaté, també ha valorat de forma positiva que el president de la Generalitat, José Montilla, hagi anunciat que es mantindran les restriccions. Els socialistes consideren que és una mesura força lògica que l'àrea de Barcelona continuï fent un estalvi per mantenir els recursos hídrics i ha apuntat que des de l'Ebre es garantirà la solidaritat sempre que requereixi. Pensem que és important que l'àrea afectada per la sequera, i en aquest cas l'àrea del Ter Llobregat, continua fent un esforç d'estalvi per mantenir els seus propis recursos hídrics. I alhora, evidentment, de la mateixa manera, des de les Terres de l'Ebre, quan sigui necessari, garantirem la solidaritat amb les conques internes de Catalunya i amb la gent de l'entorn de Barcelona. L'alcalde de Tortosa, Ferran Bel, també s'ha pronunciat sobre la transferència d'aigua en vaixell a Barcelona. El Convergent ha dit entendre i compartir les paraules de l'alcalde de Tarragona, Josep Fèlix Ballesteros, oposant-se a portar aigua en vaixell si es posa fi a les restriccions. L'alcalde de Tortosa també ha acusat el govern d'estar justificant una obra de 180 milions d'euros a partir d'un problema que avui ja no existeix i ha apuntat que cal que es replantegi la construcció de la canonada que permetrà allargar el mini transvasament de l'Ebre. Què intenten justificar? Però igual com l'alcalde de Tarragona, legítimament, i ho entenc perfectament, diu, escolta, les reserves s'han incrementat i no es poden portar aigua dels pous de Tarragona a Barcelona, igual l'alcalde de Tortosa, i estic segur que els 52 alcaldes de l'Ebre diran, escolta, s'han incrementat les reserves, la situació d'emergència ja no és la que era, per tant, no porten aigua de l'Ebre a Barcelona. Igual com els alcaldes del Camp de Tarragona entenen que no s'ha de portar aigua dels pous perquè la situació d'emergència ha finalitzat, igual els alcaldes de l'Ebre entenem que no s'ha de portar, no en vaixell, si no s'ha de fer el mini trasbassament o el trasbassament a Barcelona perquè la situació d'emergència s'ha acabat. Si no, ens ha d'explicar el senyor Montilla què ha canviat de fa 5 mesos cap aquí.